Avui us presentem a la Nata, una setter que va entrar el dia 24 de novembre. És de color blanc amb taques taronges. És una cussa que en teoria ha servit per caçar i com que no devia anar bé per algun motiu, doncs l'han deixat aquí a la canera. És molt tranquil·la, és molt juganera, es du bé amb altres cans, a part és preciosa, molt carinyosa, una miqueta poruga, però això és normal, això en seguida que tingui un adoptant que la cuidi i la mimi tota la vida, doncs en seguida confiarà en nosaltres. Si vols venir a donar-li una oportunitat a la Nata, vine aquí en la canera de Ciutadella.